Ràdio Rock som una consultora de recursos humans que ens dediquem a millorar el benestar i la productivitat de les persones i les organitzacions amb mètodes molt divertits, molt experiencials, orientats a l'activitat de l'empresa. Ens centrem en generar comportaments positius amb models pedagògics propis que impacten a la consciència de les persones. Fem diagnosis inicial i, en funció del resultat, desenvolupem programes que milloren el lideratge o altres competències i que poden incloure consultoria, formació, team building, coaching, tant a distància com presencial. Volem seguir creixent i ajudant a les persones a estar bé a les empreses. Hem de tenir en compte que l'any 2013 l'OMS ja va pronosticar que els trastorns mentals serien la primera causa de baixa laboral el 2020 sense preveure la pandèmia. YouRock es va crear l'any 2018 i tenim una extensa xarxa de col·laboradors multidisciplinars repartits per tot el territori.